te imaginar. Ara fa 125 anys, segons diu la història, que fa poc temps que he recuperat, o sigui, els papers de Salamanca, un grup de treballadors, d'obrers, va sortir d'aquí, del parc de la Ciutadella, cap al carrer Tallers, va constituir, ells segurament no ho sabien, la primera organització sindical que es constituiria a la península Ibèrica i una de les primeres que es faria arreu d'Europa. Aleshores no es coneixia ni el dret a la salut amb caràcter universal, era privilegi d'uns pocs, ni l'educació, per suposat, els fills dels treballadors no tenien dret a accedir a la universitat, ni les polítiques socials, ni el sistema de pensions, ni tantes i tantes coses que avui els semblen que formen part de dels drets fonamentals. Han estat 125 anys de conquestes i d'assentament del que avui coneixem i del que avui gaudim. Per tant, avui s'ha de reivindicar la plena vigència. Fa 125 anys els obrers els assassinava per organitzar sindicats. Durant la República els treballadors eren assassinats per muntar sindicats. Durant la dictadura perseguits. I avui, d'una altra manera, doncs, també som perseguits, o s'intenta assassinar d'una altra manera amb la difamació, amb l'insult, amb la injúria. Per això jo crec que els treballadors d'aquest país hem de prendre consciència de la necessitat d'enfortir les organitzacions sindicals, perquè crec que serem un instrument clau per poder aturar aquesta onada de retallades, aquesta onada de pèrdua de drets que vivim de manera constant i permanent i que es volen retroteure en algun altre moment de la nostra història. I és per això, doncs, que no volem tornar al passat, sinó que volem viure el present i el futur. I aquest acte és de reivindicació de la memòria de les persones que s'han portat fins al dia d'avui, però també reivindicació d'un treball fet, d'una feina ben feta per part de la UGT, però per part de les organitzacions sindicals d'una perspectiva més ampla, i d'una feina que ha de continuar per tal d'aturar aquesta situació que vivim. Avui, com fa 125 anys, l'instrument, l'eina més important que tenim per poder avançar, per poder conquerir noves victòries, per poder conquerir el futur, són les organitzacions sindicals. Sempre estem desfasats. Sort qui som, perquè avui, com fa 125 anys, el sindicalisme és la millor eina, és el millor instrument per defensar els interessos dels treballadors i de les treballadores.